Avui m'ha cridat en Carles quan he passat pel seu despatx. Mira si me n'han fetes, però això no m'ho esperava mai. M'ha dit que el projecte del Port d'Alcúdia ha de ser per en Tomeu. I ja el tinc quasi acabat. Això sí que no saps. M'he sentit morir. M'he sentit com m'esclato. Quan me posaven el peu al sobre i només calia que jo fes crec com si fos un escarabat. Això era no una decisió empresarial. Això era una humiliació. Bé, potser jo els darrers temps hagi estat una mica malcarat. Però amb motius, Amb motius. Que si ells estaven emprenyats, bé m'ho podien haver dit. Xerrant la gent s'entén, però no. S'ha esperat que jo donés la cara, que tingués el projecte quasi acabat per dir-me quin és el meu jo. Això és el que volia dir tot plegats, que jo acceptés quin és el meu jo. Tant si és injust com si no. Que l'amo és ell, en Carles. I el Tomeu el seu brat dret. I jo... Un pobre desgraciat. Un no ningú. Això és el que volia dir, que entreguessin del projecte. Mira, Toni, quantes vegades m'has dit que en Carles t'ha demanat que afegessis una factura amb dobbers negres i tu li has dit no, jo d'això no ho faig. Quantes vegades m'has dit que en Carles t'ha demanat que utilitzassis un material de menor qualitat perquè si fos més barat. I tu què has dit? De tot! No, de tot si haguessis vist, de tot! Vares dir que no! Que no ho volies fer, perquè ets un miraprim. Només pas que fotre pot ser simplement hagi estat tancant les de Margarit. Segur que en Tomeu m'ho fa. I aquest pardal d'Antoni no ho voldrà tornar a fer. No, això sí que no. Li he dit de tot, de tot. Que haguessin pensat que aquella empresa sense mi no va, que a mi no em fot ningú. Que una geniada! Una geniada has feta! Una geniada has fet. I una defensa dels meus drets. Una defensa dels teus drets. Els teus drets és mantenir a Pau i mantenir-me a mi. I pagar hipoteca, amb tothom. Però no, el senyor ha decidit que ha de deixar la feina. Va, què penses? Però això al despatx es covava des de feia temps. Vinga. Vinga. En el despatx es covava des de feia temps. Castell és un infern. Això mateix. Això era un infern. Ja no aguantava més. Però tu què te penses? Que tothom està... Tots són flors i violes? No, Ninet. Tothom diu un infern de sa feina. S'estimaria més quedar a casa seva que anar a fer feina i aguantar qualcú que te comandi. Però no. Han d'anar a fer feina perquè han de pagar hipoteca, perquè si no hi ha interessos. Te mengen i te lleven sa casa. Bé, ara ja està fet. No, estàs molt equivocat. Això no està fet. Perquè tot té solució en aquest món. Vida. Tu demà, quan si no res, te'n vas a veure en Carles. I li dius, mira, Carles, és que he tingut, jo què sé, una úlcera, un mal de cap, i si no li dius la veritat, que t'has discutit amb jo. I que tu li vas mal contestar a ell. Com que a mi no pots. Com que m'has de comentar, mira-te. Però jo ara no puc, he dit masses coses. Que no li has dit res, t'he dit. En Carles té l'esquena com un camp d'aviació així de gros. I segur que n'hi han dites de més grosses que el que li degueres dir tu. Que pegarà un copet i te dirà que no passa res. De debò, jo ara no em veig amb cor de tornar enrere. He dit masses coses. Que no li has dit res, t'he dit. Tu demà fas el que t'he dit. I s'ha acabat. Però si faig això, em pujaran a cavall tantes vegades com vulgui. I a tu que putes és que te pugin a cavall. Tu el que has de voler és cobrar a cada final de mes. I que jo no he d'anar a pescar les netes. Si no ho has entès encara, Nineta. No ho has entès. Au, vinga, a dormir. No creus que he de fer això? Sí, que t'han de lleure!
Hola, bon vespre, Carles. Sí? Sí, m'ho ha contat tot. Fa cues de pardal. Sí. Sí, jo li he dit que bé, tu tenies l'esquena com un camp d'aviació i que demà vengués a demanar-te disculpes i ja està. No. No. Demà vendrà en Toni i tu el tornes a enganxar a la feina. Toni, que són la teva cunyada, què vols? Que li digui que t'entens? Vol que li digui a la meva germana amb qui t'entens? Ja ves alerta. Bona nit. Toni!